Bueno, venim de dos partits on heu trobat defenses tancades i us ha costat bastant entrar. No sé si és algú que us preocupa, és un dels dèficits que té aquest grup. No, tant com preocupa, jo crec que no, però sí que és cert que ara molts equips, per exemple el Valladolid és el millor exemple, un equip que la primera volta intentava sortir de darrere, que volia la pilota, que volia portar la iniciativa, ara en aquests moments, amb la necessitat de punts, amb el moment de la temporada, doncs no ho fa, i es tanca darrere i planteja un futbol que és molt, no per nosaltres, molt dificultós per qualsevol equip, un equip que es tanca darrere, que no vol la pilota, que dona la iniciativa, que es fica en el seu camp, ofensivament et genera més problemes. Tot i així vam tenir ocasions aquest cap de setmana, no van ser moltes, no acostumem a generar moltíssimes, però bueno, en els últims dos mesos i alguna cosa hem sigut molt eficaços i tot i no generar moltes hem tingut un nombre d'ocasions que han acabat en gol molt alt, no? Per tant, bueno, simplement més enllà de generar o no generar, la qüestió és ser eficaços de cara a porteria i en aquest sentit no varia la nostra manera de jugar, no? Hola, bona tarda, Raül. Bona tarda. Bueno, com estàs tu a nivell personal? Bueno, vas començar que no tenies molt protagonisme amb Aguirre, després surts de mig centre, fas un partit que tothom et felicita i ara sembla que tens més pes en l'equip. Com ho estàs portant? No, bueno, jo el meu pes no, fos quin fos, no ha variat. Jo, bueno, és una situació diferent des de l'arribada d'Aguirre, però en aquest sentit jo em trobo molt còmode dintre del grup, el míster ha confiat en mi en moments quan ha decidit, jo sempre dic que el meu objectiu és doncs, sumar per al grup, si ho haig de fer dintre del camp, doncs fantàstic, encantat, si ho haig de fer en un altre rol, la banqueta, la grada, on sigui, l'objectiu al final meu i dels meus companys és que el grup millori i això ho fem durant la setmana, no només el cap de setmana, per tant el rol, el pes és una cosa molt inespecífica que un l'assumeix com vol, que no li donen de fora, és una qüestió més personal i en aquest sentit estic tranquil, estic content i sobretot estic molt enfocat com tots els meus companys a aconseguir l'objectiu dels 42 punts que és el primer objectiu que ens plantegem, no? Raül, jo torno a la fase final de competició, no? Que ara costa més guanyar. Sí. Vosaltres esteu en la mateixa filosofia que per exemple tu parlaves del Valladolid, ara el més important és no perdre, no tenir entrebancs? Bueno, no sé si és el més important, però jo crec que cobra més importància de la que tenia, per exemple, la primera volta, no? El fet de sumar com sigui és molt important, el fet de mantenir una línia regular. Jo crec que hi ha molts equips en aquesta situació, la que tu dius, però no és que sigui el més important i que a tota costa s'hagi de fer, sinó que és una, com et dic, cobra molta més importància de la que tenia potser fa 3 mesos, 4 mesos, i al final és el que et donarà, no? Tal com està la situació, doncs són 10 o 11 punts que hem de sumar i els hem de sumar quan abans millor, si volem fer-ho amb tranquil·litat, si volem, en el cas que es faci quan més aviat millor, pensar en altres coses, en altres fites, i la manera de fer-ho doncs és la línia que portem els últims dos mesos, no? Ser un equip sòlid, ser un grup solidari i sumar, sobretot sumar punts. Portem no sé quants partits seguits a Cornellà sense partit, sense perdre, som forces i això ens està portant on estem, no? No sempre pots guanyar, si pots empatar, en fi, la qüestió al final es tracta de ser un equip sòlid i això traduït en el resultat, al final es tradueix en sumar, no sempre pots guanyar i fer-ho amb un 0-4 contra l'Atlètic de Bilbao, no sempre pots fer-ho, tant de bo sempre fos així, però al final la qüestió és, com et dic, ser molt, molt solidaris, molt sòlids, molt ferms, i això traduït a nivell de resultat doncs és sumar, sumar i sumar i sumar, perquè és el que ens donarà aconseguir la fita. No? Sí, Raül, i parlant de sumar i sumar, ara us venen dos desplaçaments seguits. Sí. Què firmeu? O no sé si heu fet números del que penseu que es pot treure entre Vallecas i Màlaga. Bueno, jo, contestant per Vallecas, que és el que ve més a prop, jo penso que no està renyint, no? El fet de donar-li importància a ser un equip sòlid i que per tant això et porti a sumar com sigui amb el fet de ser ambiciosos, no? No anem a plantejar un partit on anem a empatar, sinó bueno, l'equip va buscant la victòria, ja s'ha guanyat el Rayo en el seu camp no fa molt, i el plantejament, i intueixo que serà el mateix, això t'ho hauria de dir el míster, no? En tot cas, però intueixo que el plantejament serà el mateix el dia del Màlaga, anem a guanyar, a fer un bon partit, a seguir la línia, jo crec que ascendent, que venim portant en les últimes 3-4 setmanes, i com deia abans, doncs això,
sumar, perquè això ens acosta sumar amb la línia en la que estem, sobretot, no de qualsevol manera, sinó la línia en la que estem, per poder estar més a prop de la salvació i per poder mirar més endavant, no? Si s'escau.